Cubates i dracs. Però és que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom! i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu! Vilatans, tercer programa de la temporada i per fi, primer programa normal. S'han acabat, de moment, els especials fora de casa. S'han acabat els Avui no parlarem d'una festa concreta. I torna el Cubates i Dracs que vau conèixer l'any passat i del qual us vau enamorar. Segurament la paraula enamorar és massa generosa, però m'agrada pensar que és així. D'aquesta manera, doncs, donem una mena de segon tret de sortida a una nova temporada. Una temporada que vindrà plena de noves festes, aquest cop sí, amb convidats d'arreu dels països catalans, cosa que ens fa molta il·lusió, o si més no, de moment, un convidat, i amb, esperem, més humor i més bromes, però també amb més putespanyisme i més antifeixisme, fet que està clar que cada vegada és més necessari davant l'auge de l'extrema dreta i dels cada vegada més normalitzats intents de fer desaparèixer el català i tot el que correspon als països catalans dels països catalans. Dit això, centrem-nos. Avui tirarem molts anys enrere per parlar d'una festa molt tradicional, una celebració que, a no ser que avui descobrim el contrari, sembla que és poc de cubates i molt més de dracs, entenent aquests com a la part tradicional de la cultura, perquè de dracs tampoc en surten. El que sí que surten, i no una ni dues, sinó 3 vegades, són carros i cavalls. Efectivament, parlarem de la festa dels 3 tombs i per fer-ho ens acompanya el Gerard Aure, una persona que viu la festa molt des de dins. Avui el Xavi no ha pogut acompanyar-nos, però no tot són males notícies. Qui sí que ha vingut és la Maricel, amb qui viatjarem al futur. I per acabar, jo us porto, per primera vegada, periodisme de carrer. Així doncs, comencem, no sense abans recordar que puta Espanya. Lluny d'aquí ja fa molts anys. Hasta aquí de anís, hasta aquí de moscatell, hasta aquí de conyac. I entonces un polsim de M. Hi havia un rei prou respectat. Sembla una pastanaga bullida. L'admiraven. Molt sensillo, perquè l'alcalde és un fill de puta. O s'espantaven, Les magdalenes no poden estar a la llauna de les galetes. però un se'n reia. El drac es reia d'ell. Vinga, som-hi nois, derrotem-lo, derrotem-lo. Vinga, som-hi nois, derrotem aquest drac. Vinga, som-hi nois, capturem-lo i rosquem-lo. Cubates i dracs. I festa, noi! Avui tenim amb nosaltres, com ja us he comentat a la introducció, el Gerard Aure, que és membre del gremi de... Si m'equivoco em corregiràs, Membre del gremi de Traginers d'Igualada i, a més, fou el més jove en conduir la diligència, un antic carruatge que es feia el trajecte entre Igualada i Barcelona cap al 1800 i escaig, és a dir, com l'hispano, però bastant més puntual. Gerard, benvingut i gràcies per venir. Moltes gràcies per convidar-me. M'he equivocat en alguna... No? No, correcte. Quin honor, ser el més jove. La primera pregunta, que la fem obligada sempre, és: ets més de cubates o de dracs? Jo diria que soc més de dracs, ja que... Sí. Per festa major duc la imatgeria de foc de la ciutat municipal. És a dir, dus el drac? Dur el drac, correcte. Molt bé. Una mica ja has avançat la següent, que és quina és la teva relació amb la cultura catalana? Bé, des de ben petit que vaig començar amb Petits Diables, o sigui, la cultura del foc, i també ara ja de més grans gegants, toms. O sigui... La vida és cultura. Tot des de dins, Correcte. I tens alguna opinió impopular, clàssic unpopular opinion, sobre les festes majors? Sempre posem el mateix exemple, que és una festa que de fet volem fer aquest any i no sé si els hi direm, que és que hi ha qui va dir, que no sabem qui va ser, que la Patum està sobrevalorada, com a opinió impopular. No, jo penso que no, que totes les festes que siguin més de la cultura, que és tradició, fa país, i el tema de hem de cuidar les tradicions i mantenir la cultura viva. Per tant, això podria ser bastant... No n'hi ha cap de sobrevalorada per tu. No, jo diria que tot és... Cada una té el seu lloc i les hem de respectar totes. Molt bé, una abraçada als companys de la Patum que estaran contents per... Primera persona que ho ha fet... No, primera no, però... Bastanta gent ens ha defensat una mica a capa i espasa, de fet. Molt bé, doncs, Maricel, passarem amb tu a parlar sobre els 3 toms, perquè avui, que això és una novetat d'enguany, no hi ha vila, perquè els 3 toms es fan... Ara hi entrarem, però no és una cosa exclusiva d'un lloc, per molt que el Gerard sigui del gremi de Traginers d'Igualada. Llavors, parlar d'un lloc concret no tindria massa sentit, per tant, doncs... Puc fer un incís? Sí. No m'has preguntat com estic, Marc. És veritat, Maricel.
Com estàs? Ara ja bé. Ara que t'he preguntat... Ara que m'has preguntat ja estic bé. Sí. Perdó, no tornarà a passar. I tu, Marc? Jo bé. Sí? Sí, més del que m'esperava. Som-hi. Cubates i dracs. Quin és l'objectiu de la seva direcció? Molt bé, no cal ser el llapis més afilat de l'estoig per endevinar de quina festa parlarem avui, una de les festes més nostrades d'inici d'any, els Tres Tombs, en honor a Sant Antoni Abat, patró dels animals. Pels volts del 17 de gener, molts pobles i ciutats de Catalunya fan una desfilada de cavalls que fan 3 vegades el mateix recorregut, d'aquí el nom. A més, aquell dia moltes persones aprofiten per anar a batejar els seus animals. Sí, ho heu sentit bé. Que tens un gos mig malalt amb displàsia leishmaniosi? Porta'l cap aquí. Un gat que ja està gastant la seva última vida? També, cap aquí. Un peix que comença a nedar tort i les escames perden puresa i color? Cap aquí. L'àvia amb osteoporosi, problemes renals i de memòria... Marc, no, cabron, tio, l'àvia no. Vale, perdó. En fi, crec que s'ha entès el concepte. A més, avui contem amb la presència d'un traginer d'Igualada. Parlarem dels Tres Tombs com a festa, però enfatitzarem en els d'Igualada. Per què, em preguntareu? Per 2 motius. El primer, els Tres Tombs d'Igualada són els més antics portats a terme ininterrompudament des de l'any 1822. I el segon, i l'important de veritat, és que la pàgina principal de la Viquipèdia dels Tres Tombs generals, no dels d'Igualada, hi figura una imatge dels d'aquí, la qual cosa us pot fer entendre la magnitud de l'acte. Això és veritat, lo de la Viquipèdia? Sí, si surts si et posen com a referència a la Viquipèdia, ja està. Sí. No necessites... Ja has guanyat ningú. Com a festa, en general. Llavors començarem preguntant una miqueta, Gerard, les festes la festa dels Tres Tombs va més enllà d'un dia. Podem repassar una mica com funciona des que comença fins que acaba? Sí, començaríem nosaltres, sempre comencem la setmana dies abans del dia 17, que és el dia d'honor del Sant Padró. Vale, llavors nosaltres comencem el divendres anterior, a les 12 del migdia a la plaça de l'Ajuntament, on fem el dispar de morterets i a Santa Maria fan el repic de les campanes. Després, al vespre, fem la proclamació dels protagonistes, que són els 2 banderers i les pubilles amb les seves dames, i llavors ho fem al Saló de Plens de l'Ajuntament i normalment tenim el nostre pregoner, que diguem, que és el que ens fa l'acte acadèmic, i llavors és un acte molt emotiu, que proclamem, tal com diu amb l'alcalde i la resta de la Junta i simpatitzants de l'entitat, els nostres banderers del 2009. Perdó, la funció dels banderers, no sé si tenies previst parlar-ho més endavant, en general, perquè ho sàpiguen, quina és, més o menys? La funció dels banderers és portar les nostres banderes gremials, que en tenim 2, la petita i la gran. La més antiga és la petita, i la seva qüestió és portar-la el dia dels Tres Tombs i a tots els actes de la festa de l'any. Lluir-la per la ciutat, correcte, com a cercavila i... Sí. Jo ho he sigut. És veritat. L'any passat. Jo no. També és un honor, no? Ja que repassem... Pesa un huevo, això també s'ha de dir. Perdó, Gerard, continua. Estàvem amb... El dia, sí. Després fem l'acte aquest a l'Ajuntament. El dia 17, el dia del Sant, fem la cercavila d'anar d'ofici, on portem amb l'ajuda dels trabucaires i a la sortida d'ofici ens acompanyen els bastoners d'Igualada, on anem a buscar les banderes a casa dels banderers, les portem a ofici a Santa Maria, fem l'ofici solemne i després els retornem a casa i ens obsequien normalment amb un pica-pica. I això seria el dia 17. Després, el dissabte següent, el dia 17, fem la cercavila nocturna, on també anem a buscar amb carros i cavalls, amb la carrossa del Sant, la farola, que són els símbols de la festa, els banderers de les cases seves. Un cop tenim les 2 banderes, els acompanyem al centre i fem una cercavila nocturna pel centre de la ciutat. També, després de la cercavila, els tornem a casa seva i llavors allà ens obsequien amb coca i barreja. Barreja és... Barreja és l'Anís i Moscatell. És la de la Patum, de fet, o no? Correcte. I ara d'aquí abans? Era de la Patum abans o no ens ficarem en aquest marró? Aquest no ens hi ficarem perquè això ja va corrent de boca en boca, però no et sé dir. Vale. Què diuen les males llengües? És nostre, no? Suposo que sí. Bé. Ja està, el de la Patum que estava content, ara ja no, de sobte. També llavors l'endemà ja sí que fem els típics Tres Tombs, on comencem amb l'esmorzar pels carreters, els pobles de fora que venen ens acompanyen o gent que ens ajuda a organitzar la festa. A les 12 del migdia iniciem la passada típica, els Tres Tombs, que anar a fer 3 voltes al centre de la ciutat, en aquest cas a Igualada, ho fem així. Amb l'honor típic venen al davant de tot la farola de l'entitat. Després tenim la carrossa del Sant, on ens acompanyen els banderers, pubilles,
la diligència, i després tots els carros forans i per últim els d'Igualada. Lo de la farola és una cosa només d'aquí o... També d'aquí Igualada. Sí, que seria, per entendre'ns, com els Reis, que ens guia el camí, doncs la farola ens indica la llum del camí. Vale. O sigui, com l'estrella... L'estrella dels Reis, correcte. Que guai, molt bé. I, clar, això d'agafar cavalls i fer voltes, vull dir, de forma molt, diguéssim... Molt resumida. Molt resumida, i deixant de banda com tota la part més... com representativa, no? D'on neix això? O sigui, quin és l'origen? En quin moment algú va decidir començar a fer això? En quin moment no? Per què? No? Sí. Antigament es feien les 3 voltes al voltant d'una foguera, també, on explica les històries. Es feien al voltant de... que cremaven les herbes verdes i llavors feien les tombs al voltant d'aquesta foguera. Més endavant s'ha explicat que feien una volta per cada desig que tenien d'aquell any, que el primer normalment deien que era per la protecció dels animals, en el segon per la collita i en el tercer tomb per la salut de les persones. Vale. Llavors no hi havia més desitjos i això cada any havies de demanar correcte, això. eren aquests 3 desitjos els que Llavors, es demanaven. això dels 3 tombs, perdó, tornant a la pregunta d'abans, sempre és en aquest cas el primer diumenge després de Sant Antoni o no té per què ser un diumenge? Sempre és el primer diumenge després de Sant Antoni a Igualada, i el resto de Catalunya fan durant tot l'any. Ah, vale. Ens venim estenent durant tot el calendari de l'any perquè poder anar a tot arreu. Clar, és que aquesta és la cosa que per exemple, aquí a Igualada, quan hi ha els 3 tombs veus que hi ha el carro del vermut a Reus, el blat de la Segarra, és a dir, com que hi ha diferents elements d'arreu del país. Llavors, si vols explicar una mica això com... Sí, nosaltres ens ajudem entre tots, que diem, estem associats i fem tornajornals, que tornajornal seria que tu vens a casa meva i jo et torno a casa teva. Llavors, per això nosaltres, per exemple, tenim el dia 17, que ho fem el diumenge després del dia 17, i el darrer s'ho fa, per exemple, el mes de març, i llavors sempre podem anar. Vale. Ens organitzem i anem... I us organitzeu o sigui, hi ha un pacte que no coincideixin? Entre alguns sí, però hi ha alguns que també són antics com nosaltres, que també tenen associat que és el diumenge després del dia 17, i llavors amb aquests no podem coincidir mai. Val, llavors representa que els que s'han anat com col·locant després potser és perquè són més nous... Són festes més noves i festes que també els interessa, volen tenir un protagonisme, volen fer una festa lluïda i necessiten allargar-ho en el temps perquè hi puguem anar tots. Clar, al final, si tots fossin el dia 17, hi hauria 3 carros a cada un, correcte. No? Sí, però el volum d'animals cada cop és inferior. I llavors, hi ha més festa. Hi ha gremis, o sigui, el tema dels gremis és bastant comú a Catalunya, n'hi ha molts llocs on ens hem d'imaginar... Associats, per exemple, hi ha una federació a Catalunya que ens agrupa tots i som quasi 90 associats. Hi ha alguna que no són entitats com a gremi, que són ajuntaments que organitzen la festa, però la majoria som entitats. Molt bé. Vale. No sé si... Llavors, un cop heu acabat això dels 3 tombs, perquè potser ens havíem quedat una mica aquí, hi ha festeta... Després dels 3 tombs fem el dinar de germanor. I aquí és on entra la part de cubates. Bueno, aquelles hores ja no tenim energia per cubates. Però sí, llavors fem el dinar de germanor tots, on ens aprenem tots i compartim les anècdotes dels banderers, pubilles, com han vist la festa des de dintre, sent els protagonistes de la festa. Llavors l'endemà tindríem el dilluns la missa de difunts, on recordem els antics traginers, i fem una missa en honor a ells. I llavors el dissabte següent fem el ball, que és la disbauxa de dintre la... Aquí sí que és la part de la festa, sí. I llavors és com la clausura, no, el ball? La clausura de les festes gremials, sí, correcte. D'acord. I tu saps si arreu a llocs amb altres 3 tombs també més o menys fan això de... Sí, ho fan el dissabte abans de fer els 3 tombs, la nit abans, i nosaltres antigament també ho fèiem així, però per temes logístics i... Temes logístics de poder-se llevar d'hora dels 3 tombs, no? Correcte, sí. Abans es feia, després de la cercavila al vespre, fèiem el ball, però... Val. A l'esmorzar de botifarres, però algun porronet de vi... També. Bueno, he dit botifarres, però no sé si són botifarres. Sí, botifarra i cansalada. I cavall? No, cavall no. Estaria bé, al final, no? Sí, ja que sí. Un aquí, l'altre aquí. Vale. Clar, el tema dels carros, per exemple, cada carro és bastant diferent. D'on els treuen? És a dir, a dia d'avui encara hi ha com algun lloc on es puguin anar a comprar o cada concessionari dels carros. Sí, com... No, avui en dia trobes alguna masia ja que estan fent-li reformes que la volen com actualitzar, remodelar ja amb tecnologia d'avui en dia, i
te'ls donen o te'ls venen a oferir, però també tenim molts. I llavors ara ja busquem peces úniques o coses. Ja no augmentem el patrimoni perquè no hi ha prou espai per tenir-ho. Val. I quins tipus de carro... És que, clar, no sé si Models, no? es classifiquen per models o no. Segons la funció que feien, hi ha el típic carro d'escala, que és un carro que és com, per entendre'ns, amb branes, dues parets, que llavors pots carregar diverses coses. És el dels troncs seria aquest o no? Sí, el dels troncs seria un carro d'escala que pots servir per tot, que també seria el carro de la palla, seria el mateix carro d'escala, o el carro que fèiem els fogots també és el mateix, un carro d'escala, però llavors tens diferent com el carro del bocoi, que porta la bota, llavors ja dintre ja es buida dintre, llavors té per pujar la bota, el de regar, que ja va amb la cuba, aquella ja no és una escala, ja no té les baranes ni res. I a l'hora o sigui, hi ha alguns documents històrics o algú que s'hi fixi, tipus, bueno, aquest carro històricament servia per això, o vosaltres aneu restaurant carros i... No, hi ha museus a Barcelona i tot on estan com catalogats les típiques... Hi ha llibres i tot, també ho expliquen, el tipus de carros que hi ha i això, i bueno, hi ha un museu a Barcelona molt important on hi ha una col·lecció molt privada de diferents tipus de carros. Aquí a Igualada, de fet, a sobre també tenim aquí a Igualada, tenim el Museu dels Traginer, que també hi ha uns quants exemples de diferents tipus de carros i segons la càrrega. El carro de l'enterramort, jo recordo aquest molt de petit. Sí. Bueno, impacta. Sí. Impacta. Clar, durant l'any on guardeu tots aquests carros? El vostre, almenys a Igualada. Sí, el nostre local, el local que tenim nosaltres, que ens cedeix l'Ajuntament. Val, d'acord. I el material que porten els carros, per exemple, quan veiem el carro dels troncs que fa patxoca, per dins hi ha troncs o és només l'envoltori? No, són troncs de veritat. Assecats, perquè ja no pesen. Igual amb la palla, amb el vermut, o sigui, els carros van plens. Sí. O sigui, per si algú no ha vist els tres toms, que podria passar, el carro dels troncs és, doncs això que ha dit el Gerard, un carro mastodòntic d'escala que té com dues branes al costat i llavors hi van uns troncs enormes, que no sé... Una càrrega de troncs, de pi. Una càrrega de troncs de pi i d'una punta a l'altra, llavors davant hi va doncs el traginer amb un cavall. Amb 3 cavalls. Amb 3 cavalls. Sí, perquè amb el tronc serien 3. Segons també el tamany del carro, doncs... Sí. I els cavalls són... El doble del pes de l'animal és el que pot arrastrar. Vale. O sigui, si el cavall pesa 500 quilos, el cavall pot arrossegar 1.000 quilos. Uau, que fort. I allò, com anava allò de quins són els que tiben més, van davant o van darrere? El que fa més feina, que diguem, que tots són importants, seria el que hi ha dintre l'escaler, que és el que va agafat dintre el carro. Vale. I els de davant són per ajudar-lo en pujades, baixades, per aguantar o estirar. Jo en el cas del carro dels troncs sempre em fa patir com que toqui el tronc a terra. Sí, perquè és com que mai arriba a tocar, perquè però sempre fa la sensació que hi tocarà. Hi ha la guarnició que porta el cavall que va dintre el carro, que ja hi ha una corretja que es diu la sofra, que aguantaria que el carro no s'aixequés amunt, perquè si no aixecaria el cavall. Val. I la ventrera, que és la que evita que no s'aixequi el cavall. Val. I aquests sistemes de sofra i ventrera que dius, ja hi eren històricament quan això es feia? De l'època, sí. És a dir, intenteu com ser fidels, no?, amb el tema d'això. Correcte, sí, la guarnició són centenàries les que tenim. I ara, abans hem parlat de que tu has estat el més jove en conduir la diligència. Això, quan practiques? Perquè clar, crec que no pots agafar un dia i dir, bueno, vinga, vaig a treure la diligència pel passeig. No, això ho practico amb un gran amic que tinc, l'Alexandre, que m'ajuda i em fa classes i practiquem els seus cavalls caps de setmana i quan puguem. I ho practiques amb la pròpia diligència? O amb un... No, amb un altre carruatge diferent. La qüestió és saber portar els cavalls, després del dia que ja fas. Quants cavalls hi ha a la diligència? 5. 2 i 1. Clar, en el cas d'aquí Igualada, la diligència era això, era al final com l'autobús, entre cometes, que feia Igualada-Barcelona, i que el dia dels tres toms s'omple de canalla, no sé com la trien. D'entitats Igualada. I llavors tiren carmels, no? I és com un dels carros més emblemàtics. Sí, a més també per l'estructura del carro, o sigui, com visualment és... L'autobús d'abans. Sí. Llavors també hi ha un carro on es treu a passejar o a processó la carrossa. Aquest seria el més important? Bueno, aquest és el que porta el sant, que sí, és un dels importants. Molt bé. Clar, els tres toms és una celebració que sovint
ve carregada de polèmica, no? Perquè, bueno, sobre el tema del benestar animal, l'estat dels cavalls i així. Llavors, com ho viviu això des de dins? Bé, nosaltres creiem que ells tenen un punt de vista, nosaltres tenim un altre punt de vista diferent, que no direm quin és el correcte perquè creiem que són diferents opinions, però al final creiem que entre tots ens hem de... O sigui, al final els cavalls durant... O sigui, entenc que no són del gremi, no? Els cavalls que surten allà són de particulars i... els lloguem, que vinguin a fer la festa amb nosaltres. Llavors, durant l'any, aquests cavalls, cada particular es cuida el seu, com jo em cuidaria... Com qui té un gos, un gat, correcte. Per tant, vull dir que en aquest sentit la vostra opinió és com que els cavalls estan ben cuidats perquè correcte, cadascú es cuida. Estan supermimats perquè la gent els tepa com a hobby seu i vull dir que són parts d'allò. I hi ha gent que encara avui en dia es dedica amb ells i són treballadors seus, són com personal de la seva empresa, o sigui que vull dir... I en aquest sentit, durant la festa, també, a banda dels carros, que potser és el més vistós, no sé si és a tot arreu, que parlo d'aquí a Igualada, que són els únics que he vist, tampoc no ens enganyarem. Jo igual. I surten moltes vegades doncs, hípiques, que hi surten doncs, gent amb el seu cavall... Això es pot apuntar a qualsevol persona amb un cavall? Correcte, sí, tenim un QR a la pàgina web nostra, o si no el compartim també per WhatsApp amb els de la zona que ja sabem que tenen cavalls i volen participar. Llavors s'inscriuen, passen un control veterinari que no hi hagi ferides, ni que vagin coixeres ni coses d'aquest estil, i llavors ja se'ls dona una acreditació i poden participar a la festa. Se'ls diuen on van col·locats a la festa i poden participar. O sigui, no tens per què estar inscrit a una hípica. Tu si tens cavall i t'inscrius i passes com les de Llonsis. Si passes el control veterinari i et donen l'ok, pots sortir a la festa. Que saps més o menys quanta gent d'aquesta extra participa? Depèn l'any, però uns 50 poden ser. O sigui, que la festa engloba més gent que no té per què ser traginer. No. Per dir-ho aquesta... Gent del món del cavall, que diguem. Jo recordo almenys un any, no sé si ho he vist més vegades, d'un gos portant un minicarro. Llavors, no sé com d'ortodoxa és l'entrada a poder participar. Aquests són que es colen pel mig. Sí. Vale. Són coses que són incontrolables. No, aquests es presenten... I el tema que ha comentat la Maricel abans de la gent batejant els animals, això també és cosa vostra o això va a banda? Correcte, també és nostre. Això ho fem a la Rambla, allà davant una mica més amunt del Foment, i allà ve el mossèn de Santa Maria i ens beneix les cavalleries i abans, després, quan acaba de passar tots, beneix els panets, pel tercer tom obsequiar-los als participants i llavors beneix també a les mascotes de la gent. I això és lliure, tu portes la teva mascota allà i te la beneix. Allà un cop hagin passat tots, llavors fan la benedicció als animals de companyia. Interessant. I, clar, per exemple, el tema de música, la cançó que sona als Tres Toms Igualada és exclusivament dels Tres Toms Igualada? Sí, correcte. Vale. I, clar, per qui no ho tingui en ment, anteriorment la banda de música d'Igualada anava amb els Tres Toms i feia el recorregut 3 vegades. Llavors, després va passar a fer-ne una i després es va situar al Foment i ara no sé molt bé com està el tema. Avui en dia fa un tom, ja perquè si no el segon llavors s'enlenteix molt la passada. Vale. I fan el primer tom només perquè a la Rambla llavors amb el tema de la música podíem tenir algun problema amb els animals i era per protocol és millor. Però al final els cavalls no són sensibles d'oïda. El tema és la música, si ens acompanyés tota l'estona i monòtona seria un tema, però com que la música es tenen pics llavors podríem tenir algun susto i no. Vale. Molt més prevenir que curar. I ja també, perquè ho entenguem una mica nosaltres, que només n'hem vist uns, arreu de Catalunya la resta de Tres Toms són molt similars al funcionament, tots es gestionen més o menys igual, o dius, no, mira, doncs hi ha aquí que en lloc de fer-ne 3, jo què sé. No, el funcionament és... Hi ha algun lloc que només fan una passada, per exemple, una volta més llarga per tot el voltant de la ciutat o poble, però tema de participants, Igualada és una de les més grans. Si vas per fora potser no trobaràs tants carros ni cavalls. I el tema aquest que s'ha fet ininterrompudament durant tant de temps, no sé si tu ja hi eres o no, però quan hi va haver la Covid, com es va solventar això? Ho vam gestionar i vam fer-ho dintre de l'església de Santa Maria, vam fer els 3 toms dintre de l'església, simbòlicament vam treure un tabernacle on vam posar el sant i les banderes i la farola van fer les 3 voltes.
Vale, llavors... La benedicció, igual que semàfora, sense animals. Vale, I... Vau fer els 3 toms tot Simbòlicament. igual i... Sí. I agafant-me això que comentava el Marc de forma ininterrompuda, durant la Guerra Civil, per exemple... Bueno, va preguntar el mateix. Sí o no? Sí. Durant la Guerra Civil, saps com es va fer? Sí. Allà segur que no hi eres, perquè t'he preguntat si el Covid ja estaves al gremi, si va ser el més jove en portar la diligència, segur que... No. Allà, doncs, la tenien el meu rebesavi, la tenia enterrada sota el paller, la pallissa que tenien a sota terra, els enterrava sota terra perquè la Guàrdia Civil no se'ls hi emportés, perquè era com... anaven d'aquest pal a aquella època, l'enterraven allà sota terra, i llavors el 17 de gener la treia al balcó, i els cavalls que tenia ell de treball de traginar pells al rec i d'això, passaven els cavalls per sota la finestra de casa on tenia la bandera penjada. Uau. O sigui, el rebesavi, has dit? Rebesavi, sí. O sigui, ell es va ocupar com de mantenir, no? Mantenir-ho, correcte. De quin any és? La bandera és la dels primers 3 toms, del 1822? 1822, que això vam fer un estudi a Terrassa fa uns anys i ens van poder datar l'any de la bandera segons les teixits i la tècnica que van fer servir per fer-la. Hòstia, que heavy. O sigui, he destacat que eres el més jove, però també és com molt destacable que el teu rebesavi fos com l'encarregat. Va ser com per iniciativa pròpia perquè la tenia ell o no ho sé, no saps com va anar això? Que fort. Déu-n'hi-do. Bueno, puta Espanya. No, sí, això sempre. El resum és... Sempre és el mateix. Sí, una mica així. Què li diries a algú que pogués comparar el que són uns 3 toms amb els toros, per exemple? Perquè a vegades, quan hi ha algú que parla com del benestar animal, engloba tot en un mateix sac, els bous, els toros, els 3 toms i bueno... les festes de cavalls de Menorca. Sí, i és evident que bueno, a mi em sembla evident que no és el mateix. Llavors... Sí, no, nosaltres creiem que no som tot el mateix, ja que allà podem veure algun maltractament que diem nosaltres i l'altre nosaltres estem fent una representació del passat. No mateu el cavall. No matem animals i creiem que no fem mal a ningú. Molt bé. I l'ofici, o sigui, dins del gremi de traginers hi ha com el requisit d'haver hagut o tenir avantpassat alguna cosa que fes l'ofici de traginer o tu pots... No, estem oberts a tothom i qualsevol persona que vulgui o participar a la festa o ajudar-nos a muntar la festa ara mateix serà benvingut. Quantes persones sou dins de l'entitat? D'associats més o menys devem estar a les 300 persones. Uau. Déu-n'hi-do. Gentada. Ja li agradaria moltes entitats. Sí, i tant. De sobte ser... I tant. 300 persones. Llavors, el tema del ball també a mi m'interessa una mica perquè l'any que la meva família van ser banderers jo no hi vaig anar al ball, em sap greu, però vaig veure com allà tothom molt de gala. És com una cosa molt institucional o molt... O és com a mesura que va avançant la tarda es va animant. Sí, al principi comença trist, que diguem, i es va animant. Teniu allà, us toca la banda o teniu un DJ? Una orquestra. Uau. O sigui, tot és molt fidel a la tradició, tot el que engloba la festa. On es fa el ball? A l'Ateneu. Vale. I cada any s'ha fet a l'Ateneu? Bueno, antigament es havia canviat algun lloc, però sí. Vale. Us dir, entenc que llavors s'aixequen els seients... Correcte, es buida la platea i s'aplana, sí. L'Ateneu, per qui no sigui d'Igualada, és el teatre municipal. És el teatre municipal i, evidentment, com qualsevol teatre, té seients on la gent pot seure-hi. I llavors, tot això ja hi era o s'ha anat afegint? És a dir, el ball ja es feia? O... com primer va començar la part més estrictament aquesta dels 3 toms i tal. Sí, que va entrar més posterior i segurament, però no et sé dir quan es va implementar el ball. Molt bé, llavors ens hem d'imaginar un ball com d'aquests d'agafats... Sí, correcte. I al mitja part del ball es fa el balset, que és una cançó típica de la nostra festa, que és com el motiu més emotiu on ballen els banderers i les pubilles junts de l'enguany. De la festa d'enguany ballen ells dos sols a la... Com allà al mig, no? Tothom fa una mica la olla i vinga. Clar, i el tema, per exemple, de les pubilles, com es trien? S'apunten a l'entitat i llavors va corrent els anys. Vale. I al final, fins que no tens el número 1, 2 i 3, no... Igual que els banderers, no? Els banderers igual. Els banderers és més així correlatiu per d'allò, però les pubilles hi ha una llista paral·lela on t'apuntes tu allà i l'any que vols ser pubilla has de ser soci només. Vull dir, però pots apuntar-te sense ser soci. I ara, per fer-nos una idea, per exemple, si tu ets banderer aquest any,
quan et tornaria tu? Ja no tornaries a ser tu, no? Ja estaries... Si sou 300, no sé si... Correcte, són 2 banderes, serien 150, però hi ha molta gent que també no la... Clar, la gent s'apunten quan tenen pocs anys, quan arriben són... Que de sobte tens 90 anys, correcte, no ja saps com... Correcte, edat avançada, i llavors ja molts, si els fills o nets no volen seguir la festa, doncs salten. Ja. I tu saps quan pesen? Les banderes? Fins ara pesaven... Els sants ja pesaven 2-3 quilos, però els hem fet amb impressió 3D. Hòstia. I llavors ara pesen bastant menys. Aquesta part sí que l'heu renovat, aquí la tradició... Aquí sí que hem fet una renovació, sí, correcte. I la farola? La portaves tu, oi? O la portes tu... No sé si... L'anem passant entre membres de junta. Però no és com les banderes, la farola, sí que és... No, la portem nosaltres, qualsevol, anem compaginant entre nosaltres. No sé com pesa. Bueno, jo la meva experiència és el portar-la, mira, el que passa és que sí que és veritat que la cercavila a la volta que fas és llargueta, però quan has d'estar al balcó fent la onejada d'una banda a l'altra mentre tens tot el... no sé si li deu seguici o bueno, tothom a baix, amb el trabucaire i tot, allà jo vaig patir, vaig pensar com et caigui una bandera de no sé quants anys i te la carreguis aquí. No, per sort tot va anar bé. No sé si algun any hi ha hagut algun susto. No, algun cop al Sant sí que algun cop s'han portat, però no... També les banderes autèntiques estan a l'entrada de l'Ajuntament, sinó que ja són una rèplica que es van fer el 1968, si no vaig errat, i es van fer una còpia de cada una, i les històriques estan a l'Ajuntament. I les històriques es queden allà, vull dir, no surten als tres toms. No, s'ha fet una vitrina allà amb humitat controlada i estan allà. Em sembla una intel·ligent. Sí, està bé. Tot i que les actuals ja també tenen... Clar, o sigui, hi haurà un punt que ja s'hauran de tornar a conservar les actuals, no? També hi hauran d'haver... Correcte. Molt bé. Les històriques. Doncs, Maricel, ve la teva secció. Vale. Estem a punt per viatjar al futur. Doncs som-hi. Cubates i dracs. Tira't per la feina, que t'estàs encantant. 2052. Igualada, Catalunya. El Barça de Pau Covarsí torna a desil·lusionar els culers amb la tercera derrota consecutiva en el que portem de Lliga, ahir contra el Getafe. Els cunyats de turnos se'ls hi va inflant la vena i repeteixen com un lloro: «Nen, tu ets massa petit, però a un nano que es deia Xavi Hernández també li va passar això. Era força més bon jugador que entrenador. Llàstima això del Pau, mal ha guanyat». També en els seus moments menys lúcids demanen que torni a la porta, malgrat aquest fa anys que va canviar de barri després de guanyar un altre triplet i inflar-se de canapés i puros fins que li va petar l'aorta. L'única bona notícia és que l'Espanyol ja no existeix. La plana política no està gaire diferent que la del Barça. Un nou socialista, calcat a Salvador Illa, però una mica més espanyol, si és això possible, lidera la Generalitat de Catalunya. Ara el debat se centra en una altra ampliació del port de Barcelona, que diuen que ja ha quedat petit. La idea és fer un carril que vagi de Barcelona a Mallorca per poder rebre turisme estel·lar, és a dir, tots aquells que viuen a l'espai exterior, una filia que s'ha posat molt de moda entre els més rics que ja no volen respirar l'aire podrit de la terra. A Barcelona fa anys que no se sent ni mica de català. Els souvenirs són paelles congelades, toros amb una bandera espanyola de fons i figuretes d'empanades i mates. L'alcalde, en Mateo González, del partit APB, Argentinos por Barcelona, considera que és un bon moment per incentivar el turisme, que creu que els durà bons resultats. Segons González, els barcelonins, és a dir, argentins, necessiten més turisme per incentivar el comerç local, és a dir, les parades d'empanades. El català fa anys que és una cosa purament folclòrica i la independència cosa de quatre gats. Ens hem espanyolitzat de tal manera que hi ha gent que quan sent parlar castellà pel carrer se n'alegra i diu «Són dels nostres». Una victòria més del PSC, que ara simplement es diuen P, ja que van considerar que socialista i de Catalunya ja no el representava. Davant de tota aquesta distopia, encara queden festes, si és que se'n poden dir així. La ciutat es prepara per un esdeveniment importantíssim. Els balcons van plens de domassos i l'ambient, relativament més podrit que fa 10 anys, està carregat. És el 232è aniversari dels 3 toms d'Igualada. Festa grossa. A primera hora del matí, una munió de gent fa cua al restaurant dels Traginers, l'últim bastió de la resistència, per agafar uns auriculars que proporcionen des del gremi, ja configurats per ells mateixos. Amb els auriculars en mà, comença la desfilada fins a la Rambla Sant Isidre, el Passeig Verdaguer, la plaça Castells... No,
els noms no han canviat. El govern municipal si fa o no fa el mateix que l'any 2025 i ja sabem com es posen amb aquests temes de nomenclatura. Un cop situats, els qui encara gaudeixen de la festa es posen els auriculars i comencen a sentir la música que, al seu dia, havia tocat la banda municipal però que fa temps que es va prohibir. D'aquesta manera, si no t'interessa la festa o t'incordia una mica, ni te n'adones que s'està celebrant. Amb la cançó en bucle, comença la desfilada. Des del fons del carrer apareix una primera bandera morada, buida. Fa anys que es va optar per laiquitzar l'acte. Tant és que la gent hi creies més o menys en el sant, o que simplement fos un símbol més cultural que religiós per entendre la cultura del nostre país. Es va eliminar. Així doncs, una bandera de color morat. Comencen a arribar les primeres comparses. Els caps dels primers cavalls entren per la Rambla, tot i que, evidentment, ja no són cavalls de veritat. Els 3 toms ara consisteixen en una desfilada de persones vestides de ginet a sobre del típic pal de fusta que a dalt hi ha el cap del cavall fet de plàstic. Per fi, ja són aquí, se sent a dir d'un nen que passa per la Rambla. Comencen a arribar els primers ginets. Un d'ells s'abaixa els pantalons i fa un furullo enmig de la Rambla Sant Isidre. Són les tradicions i les hem de respectar. La gent aplaudeix. Acte seguit arriba el carro de la diligència i reparteixen trossets de pastanaga tallada als nens que, amb una totebac en mà, es barallen per recollir-los. Fa temps es va decidir eliminar els carmels de la festa ja que promovien el consum del sucre, la qual cosa afectava a l'estat emocional dels infants. Una vegada arribats a la plaça Castells, hi ha una parada per les cures, un taller que es va introduir perquè tant ginets com cavalls, no sé si dir-li així, puguin expressar-se. En aquesta parada de cures es fa un consell ràpid de 5 minuts on es fa gestió emocional i els ginets es poden dir els uns als altres el que els ha molestat de manera assertiva, és a dir, passiva-agressivament. Quan estàvem passant per davant del Klein, he vist, Josep, com miraves cap al cartell dels Frankfurts i després em miraves a mi, diu l'Amèlia, que prossegueix. M'ha afectat emocionalment ja que saps que sóc vegana i ho he rebut com un atac cap al meu col·lectiu. I així anar fent. En resum, els 3 toms del 2052, si és que se li poden dir així, són la mostra de tot el que està malament. Que les festes passin sense que molestin massa i sense que la gent se n'adoni que estan passant. Cubates i dracs. Fotem unes birries i anem a ballar. Molt bé, Marisol, m'ha flipat, a banda de tota la secció. Toquem fusta perquè això no passi mai. Has clavat el tempo. Quan has acabat tu, acabat la cançó. Això, i com si ho haguéssim assajat. Ai... Una cançó que hem decidit fa 37 minuts que ficaríem aquesta. Bueno, és que aquesta segona temporada anem forts, Marc. Sí. Esperem que mai siguin així els 3 toms, no? No, esperem que no. Esperem. De fet, l'esport existeix de la gent que va amb cavall i fa aquestes... Sí, l'equitació vegana. Es diu així? Es diu així, equitació vegana. És tot un món en el qual no... Tot un món en un petit país, com Andorra. En fi, ningú al volant. Doncs passem, ja estem a la meva secció, anem a fer el periodisme de carrer que us havia promès. Jo quan vaig saber que faríem un programa sobre els 3 toms, vaig decidir sortir a fer periodisme de carrer. Què passa? Que aquest programa l'havíem d'haver fet, com bé recordareu, o no, els que no en seguiu, l'havíem d'haver fet en directe per Fira Noia, que de fet estàvem molt agraïts que ens convidessin, però una dana doncs, ho va impedir i llavors aquesta secció ja l'havia fet llavors. Per tant, jo vaig sortir a fer periodisme al carrer aprofitant que érem una festa tan nostrada com Misericòrdia de Reus, una festa de la qual vam parlar la temporada passada en un programa i que si voleu recuperar està a Spotify, a YouTube i a iBooks, no me'n recordo quin era. Total, vaig voler veure si els jóvens d'avui en dia coneixen o no coneixen els 3 toms. La primera persona amb qui vaig parlar em va dir això. Jo li vaig preguntar si sabia què era la festa. Anem a escoltar-ho. Una festa? Sobre què? Pues alcohol, festa, no sé què més. Has de fer 3 toms a algo. Com veieu, el noi alhora no anava massa encertat i alhora una mica sí, perquè va deduir que havies de fer com 3 toms a algo, però clar, tornem-lo a escoltar per veure com comença. Una festa? Sobre què? Pues alcohol, festa, no sé què més. Has de fer 3 toms a algo. Clar, aquí tenim molts conceptes. Una festa, sí. Alcohol... Depèn de com t'ho agafis. Clar, si agafes el porró de l'esmorzar, la barreja... Sí, llavors crec que torna a dir festa, bueno, clar, també, i has de fer 3 toms a algo, vull dir que potser al final sí que sabia de lo que anava, però és igual. Jo vaig seguir buscant per veure si trobava algú que ho tingués una miqueta més clar. Vaig trobar un noi de Reus que sembla que sí.
Els Tres Tombs, sí. Els Tres Tombs és a la setmana dels barbuts, que és la setmana més freda de tot l'any, doncs es treu tot el bestiar i tots els animals i es donen 3 tombs al centre de la ciutat. Ras i curt. Ben explicat, un bon resum, les coses clares. Una setmana dels barbuts, que no sé si coincideix amb aquesta setmana. Sí, correcte, sí. Vull dir, que tal com ho explica aquest noi... Sí, ja escolta'm, directe a la Viquipèdia o a la pàgina web de qualsevol lloc. Poc després, però, vaig descobrir que els 3 tombs no són el mateix a tot arreu. O això, o que la gent de Riudoms... No sé si has anat mai als 3 tombs de Riudoms. No. Doncs o la gent de Riudoms va molt desencaminada, o allà ho viuen molt diferent. Sembla que el dia de la meva investigació, també ho he de dir, tots els joves de Riudoms eren a Reus perquè les 2 següents persones amb qui vaig parlar eren d'allà i no anaven junts. És a dir, la gent de Riudoms doncs, li deu agradar molt el que és Misericòrdia de Reus. Per la gent de Riudoms, els 3 tombs són això. Doncs durant 3 dies, puges i baixes, per allí l'ermita unes escales. I 3 dies, 3 cops. A peu. Ja està, el nivell de detalls és justet. Llavors, jo vaig voler aprofundir, li vaig preguntar si hi havia cavalls o rucs i la seva resposta va ser aquesta. El burro som nosaltres, me cago en Déu. Doncs sembla que això de a Riudoms, els 3 tombs és doncs, durant 3 dies pujar i baixar escales i sembla que no els agrada... Em flipa perquè els 3 tombs de Riudoms podrien ser perfectament una classe de crossfit, o sigui, anar pujant i baixant escales allà... Correcte. Superenxufat. O ara hi ha els gimnasos fan una cosa que es diu com Iriox o no sé què. Sí, Irox, crec. Això. Irox. Al final ja s'havia inventat això. Clar, que no sé és qui coi els obliga a pujar i a baixar escales, perquè... A ell no li fot massa gràcia, tampoc ens ha dit que ho fessin com en honor a ningú, no? Llavors jo vaig voler preguntar com celebraven ells Sant Antoni i la seva resposta fou aquesta. Sant Antoni, surt allí el sant, el mossèn, portem que si conills, els periquitos, les gallines, les cabres, tot benit. Inclús les jaies del poble, les traiem a passejar i vinga, aigua benita, bendeïta d'aquesta. Conills, periquitos, gallines, cabres i iaies del poble. No anaves tan desencaminat, doncs, al principi, Marc? Veus? És que al final, doncs això, mira, conills, periquitos, gallines, cabres i iaies del poble, els Avengers de la Catalunya interior. Un cop beneïts, vaig preguntar què passava després amb els animals i amb les iaies, i em va dir, doncs, que cadascú decidia si els matava o què en feia. Clar, vaig patir per les iaies i li vaig preguntar si amb les iaies feien el mateix. Total, que em va dir això. Bueno, van caient soles, cauen soles. Doncs això, que us agrada el pis que la iaia té a Barcelona? Porteu-la a Riudoms a la setmana dels barbuts. Ho arreglen ràpid. Exacte, i la iaia cau sola. Anem a l'altre riudomenc. Vaig anar directe al gra i aquest li vaig dir directament que m'expliqués com era la festa dels 3 tombs o de Sant Antoni allà, per contrastar informació més que res, perquè, com us he dit, el que us porto jo és periodisme. La seva resposta és una miqueta més llarga, però val la pena. No, a Riudoms no. A Riudoms muntem uns altres carros diferents i ens muntem unes altres coses. A Sant Antoni tenim una ermita, llavors ens posem que hi ha unes escales molt altes i davant de l'ermita tots allí, cadascú s'aporta el que vulgui muntar. I ho muntem fort, fort. Perquè si no, no muntem res aquí. I llavors ho muntem fort. I hi ha gent que, bueno, tant gent gran com més joves, cadascú com pot. I grans amb joves, i joves amb grans, tot. 3 vegades l'any ho fem. 3 vegades l'any, 3 vegades al dia. Cada dia que ho fem. Hi ha moltes capes, o sigui, aquesta resposta és com una ceba. La illa d'Epstein aquí al costat es queda curtíssima, però curtíssima. Grans amb petits. Petits amb gran, 3 cops... Primer no saps si són 3 cops a l'any, 3 vegades al dia, cada dia que ho fan. Jo no sé vosaltres, però a mi m'ha entrat una curiositat d'anar a Riudoms per Sant Antoni. Sí. Vull dir, a costat seu, l'home del Pulsim d'AM de la Patum sembla un escolanet. En fi, vaig veure que la gent no podia treure més suc de la gent de Riudoms, o sí, però no cap on la meva investigació volia anar. Llavors vaig tornar al company de Reus, a qui vaig demanar consells per fer al final la festa més atractiva a les noves generacions, perquè clar, vaig comprovar que aquests joves massa clar
no ho tenien. Evidentment que a Riudoms la festa ja sembla que és prou atractiva per joves i grans i joves, però li vaig preguntar amb el company de Reus com la faria, doncs això, més encantadora pels joves. Doncs que fotessin uns altaveus darrere del carro de burros, que fotessin allí un dembow de la Parra per fotre-hi un bailecito que te cagas, saps? He de dir que no m'esperava aquesta resposta perquè a més era el noi que tenia com molt clar que anava a la festa, però ja ho sap, Gerard, l'any que ve ja pots proposar, que a més no falta tant, els 3 toms pues, amb Dembow de la Parra i Bailecitos que te cagues, que és textualment com ho ha dit ell. I si no teniu altaveus, li demaneu a la banda de música que toqui Dembow, que al final, si han estudiat música, sabran tocar ho saben fer. Una mica de tot. La conversa amb aquest noi de Reus va arribar al punt que sentireu ara. Jo no sé exactament ni com ni per què. És aquest mateix noi, eh? Sí. El de Reus és sempre aquest que tenia poca veu, per dir-ho d'alguna forma. Em sentireu a mi fent la pregunta també i tota la resposta aquí us ho deixo. Una hamburguesa de cavall, què tal? Bé, molta proteïna tenen, molta proteïna. Doncs ja ho sabeu, arribats a aquest punt vaig decidir acabar la investigació. Com us he dit, jo no sé en quin punt vaig acabar preguntant què tal una hamburguesa de cavall, però jo n'extrec 3 conclusions o 3 punts que podríem posar al final del TDR si això fos un TDR. I és que els 3 toms els falta Dembow de la Parra per fer Bailecitos que te cagues, per tant aquí Gerard apunta de cara a l'any que ve, que a Riudoms van molt bojos, o sigui, ojo qui vagi a Riudoms a veure el que es trobeu, i res, que mengeu hamburgueses de cavalls perquè són riques en proteïna. Cubates i draps. Fresquíssimes, les acabem de treure del congelador. Bé, doncs a mi em va agradar això d'investigar. He de dir que feia temps que no escoltava aquests àudios, perquè, com he dit, la secció estava preparada. Són una meravella. Per poc després d'això i són una meravella. No sé, què en penses, Gerard? Com has vist aquesta visió que tenen la gent borratxa, podem dir una mica, la gent borratxa de Reus i Riudoms? El futur el veig complicat. Per sort no dependrà d'ells. No. D'altra banda, des d'aquí els envio una abraçada, perquè tots van col·laborar... Sí. Van estar tots molt predisposats, potser massa, fins i tot. Bueno, potser no ho sabies i estaves parlant amb l'alcalde i primer tinent d'alcalde de Riudoms. Em sorprèn... No. Jo arribats a aquest punt ja no em sorprèn res d'aquell lloc. No, vist el que fan davant de l'ermita després de pujar i baixar escales 3 vegades l'any, no em sorprendria. Et diré que no ho semblaven. Cap dels dos, ni el tinent, ni l'alcalde, ni bé. Deixem-ho estar. Arribem al final, Gerard. Ara et tocarà treballar una mica. Tu hem més o menys explicat abans de venir, i ja tu saps perquè si has escoltat algun programa ja ho has vist. Hem de situar els 3 toms a la brúixola política. Avui, com que ens han desnonat del lloc on ho fèiem normalment, és mentida, no ens han desnonat, però no hi som, no tenim la pissarra, per tant no tens suport visual, però és situar els 3 toms en el que ve a ser la brúixola política de autoritarisme, llibertarisme, esquerra i dreta. No? L'exemple és que Sant Fèlix era, segons ells, el màxim exponent d'autoritarisme de dretes, i la Viquina de Sant Cugat, doncs el màxim representant del llibertarisme d'esquerres. Dit això, Gerard, et toca com opinar, sempre deixant clar que això ho dius tu aquí, que no estàs parlant ni en nom del gremi, ni en nom dels 3 toms, ni en nom dels cavalls, ni en nom de Sant Antoni. Vull dir que això tu mateix. Jo la situaria cap al vessant dreta i bastant central, no? Tampoc ens veiem manats, ni tampoc volem fer lliures del que vulguem. Bastant centrat. Hi ha com algunes directrius, no? Però tampoc deu ser... unes plantilles pentenes, però vull dir que allà no. Vale. I diguéssim, si el centre és 0 i el màxim de la dreta és 10, a quin punt de dreta se situa? 7. Va, molt bé. Doncs mentalment, no sé, això seria com aquí. Bueno, Pels de Spotify és una merda i pels de vídeo també. Perquè no he situat els eixos. Bueno, és 7 i 0, no? Perquè sí, exacte. Si no, quan tornem al nostre estudi de gravació Premium, ja ho afegirem. Exacte, bueno, no, això ho afegirem segur. Sí. I tornem o no. Doncs molt bé, arribem ja aquí al final. Gerard, moltes gràcies per perdre
una hora de la teva vida. Veig que no havia canviat el guió i aquí encara tenia moltes gràcies Fira Noia i Ràdio Igualada per fer-ho possible. Els enviem les gràcies igual. S'ha de dir que a Ràdio Igualada ens havien de fer de tècnics, una cosa que jo hauria agraït molt per primera vegada no haver de tirar jo els dallonsis, però bueno, ja farem alguna cosa. Moltes gràcies, Maricel, per cedir-nos l'espai també. Cap problema. I per ser aquí. La part bona és que he pogut fer el programa en pijama, que això s'agraeix. Això als Spotify l'haureu de tornar a escoltar tot sencer des de YouTube per veure el pijama amb la Maricel. Dit això, visca els 3 toms, que visquin per molt de temps, i puta Espanya, i també puta Espanya per molt de temps. Cubates i dracs. ¿Crees que nos puede escribir en paraigües? Amb Xavier Pérez Pico. De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn. Bon Nadal a tothom. I Marc Soler. Gelat, me cago en Déu.